La Fundació Futur és una entitat que es dedica a la inserció laboral mitjançant les activitats relacionades amb el sector de l'hostaleria i l'alimentació saludable. Gestionem menjadors escolars, menjadors socials, casals de gent gran, llar d'infants, tot el cicle de la vida cobert amb temes d'alimentació, i es va pensar què es fa durant tota la vida i mai es deixarà de fer? Menjar, no? Mi sueño es poder enseñar a comer sano a la gente. Me llamo Alba y bueno, yo estoy en el paro hace varios años, digamos que estoy en mejora laboral, y bueno, tuve la suerte a través de la Asociación de Vecinos de conocer la Fundación Futur, donde he aprendido muchísimo. Per mi és molt gratificant perquè puc veure, i moltes de les persones que formen part del projecte són conegudes meves, que ens hem criat conjuntament aquí al barri des d'un inici, i ara cada cop hi ha més gent del barri que arriba a Futur. I el més maco de tot és perquè és una derivació natural, que es diu, no? Potser és l'àvia que pel xat li comenta al seu net: ei, estàs cercant feina, vés a Futur que potser et poden ajudar, una tieta, o les mateixes associacions de veïns, que penso que és un dels temes més potents, que detecten aquests veïns i veïnes que poden estar en aquesta situació de que necessiten una feina de manera urgent, y hi ha una derivación natural. Estoy empezando las prácticas de cocina y aparte de eso, bueno, he montado un huerto urbano gracias a todo lo que he aprendido aquí, para poder dar clases a los niños y a todos los vecinos, para enseñar cómo cultivar, por ejemplo, flores comestibles. Jo vaig estar molt de temps fora del barri, uns 3 anys vaig estar fora, visquent fora de Barcelona i d'Espanya, i sí que poder tornar i pensar en estratègies i en accions que quedin vinculades en els mateixos barris d'on formem part, doncs sí, és un orgull, i que duri molt de temps.